Tant la piscina gran com la petita del complex esportiu de les Vernedes de Montornès ja tornen a estar plenes. Les dues piscines s'havien buidat per fer-hi actuacions de manteniment i millora i ja estan a punt per tornar a entrar en funcionament. Principalment aquest era, hi havia alguna, la baurada, que és la peça que uneix, diguéssim, les peces ceràmiques, no?, dels pavellons de la piscina, tant del gran com el petit, doncs, bueno, hi havia algunes pèrdues de material i algunes zones més brutes, i el que s'ha fet és buidar les dues piscines i repassar aquests espais, netejar-les i tornar a omplir amb vorada en aquestes zones que estan una mica més agradades. I ara això principalment és el que s'ha fet en els dos vasos de les piscines. La resta són actuacions principalment d'instal·lacions, que a la vista no es veuen, però han servit per tornar a posar en marxa els jacuzzis, tenir-los al dia, reparar algunes fuites, canviar alguns filtres i sondes, principalment. A l'equipament també s'han fet obres en el vestuari masculí, on la il·luminació s'ha canviat a tecnologia LED i s'ha reparat el paviment de la zona d'estiraments de la sala de fitness. Cada any, aprofitant l'estiu, el complex tanca uns dies per poder-hi fer obres que es necessiten per mantenir la instal·lació en un bon estat. Periòdicament, les actuacions de manteniment a nivell d'instal·lacions cada any són recurrents, perquè quan s'han de canviar alguns filtres, algunes juntes, toca unes bombes, doncs això sí que s'aprofita per fer durant les aturades tècniques d'estiu. Evidentment, són actuacions que no són gaire visibles, però que són primordials per mantenir les instal·lacions en correcte funcionament i que els usuaris puguin gaudir d'aquests espais. El complex esportiu de les Vernedes va tancar l'1 d'agost i dilluns vinent, 19 d'agost, tornarà a obrir les portes als usuaris per tal que puguin tornar a fer ús de les instal·lacions. Els treballs han anat a càrrec de la brigada municipal. Pel que fa a les piscines d'estiu, s'hi faran treballs de manteniment un cop hagin tancat a partir de l'1 de setembre.